eines o tips per gestionar el tema pantalles a casa. Això és molt important que entenguem que l'era digital ha vingut a quedar-se. Quin ús o abús fem d'aquesta realitat dins de la llar? El primer que hem de reflexionar és quin ús o abús fem nosaltres com a persones adultes que som el modelatge primer de les criatures. Si jo em passo el dia mirant el telèfon o sona el clink del telèfon i ho deixo de fer tot per anar a mirar la pantalla, jo estic donant un exemple del que és acceptable fer al llarg de la vida. No? Llavors, primer, nosaltres. Segon, comprendre que els nens i les nenes, amb psicologia tenim una dita i sabem que això és molt complicat, però de 0 a 3 pantalles res. Clar, el problema és quan això passa i tens germans o germanes més grans que sí que estan fent un ús de la pantalla, intentem separar, intentem gestionar activitats diferents. Quan el germà gran mira la pantalla, per exemple, nosaltres podem estar fent una altra activitat amb el fill o amb la filla petita, això seria important. També descondicionar tot el que és la pantalla de les activitats fisiològiques, menjar, anar al lavabo i dormir. Tot el que té a veure amb una gestió fisiològica del meu propi organisme hauria d'estar desconnectat del món digital. I després poder posar límits. Cada vegada que els nens i les nenes es van fent més grans, aquests límits els haurem de revisar, haurem de pactar. A partir dels 4 anys i mig, els nens i les nenes poden començar a pactar aquestes coses i pactar també què passarà si això no es compleix. Perquè això també s'ha de pactar abans de que comencem a posar aquests límits, perquè l'infant sàpigui que això és algo que ha pactat, que ha mirat, que ha revisat i que és copartícip d'aquesta regulació del seu dia a dia.